Com es fan els mítings electorals ara que les distàncies estan delimitades? Els grans mítings s'han passat a la història? La campanya digital és la gran beneficiada? A Galícia i al País Basc comença aquesta setmana una campanya electoral. Quines particularitats tindrà? D'això i molt més en parlarem en aquest vídeo. Soc Teresa Ciges, benvinguts al meu canal de YouTube sobre comunicació política. Si encara no t'has subscrit, no dubtes a fer-ho aquí baix i així ajudes a que aquest projecte siga més gran i tinga més visibilitat. Si voleu, per començar, podem mirar el calendari. El 21 de juny va ser les eleccions parlamentàries a Sèrbia. El 26 de juny començarà la campanya electoral a Galícia i al País Basc. El 28 de juny votaran a Polònia. I un poc més llunyà, el 3 de novembre, votaran als Estats Units, però la campanya ja ha començat. D'aquestes quatre, excepte les dels Estats Units, la resta han hagut d'aplaçar-se pel coronavirus, amb tot el que això comporta, que en parlarem després. A Sèrbia, aquest cap de setmana han sigut les primeres eleccions europees després del confinament. Als col·legis electorals els requisits eren mascareta, gel i distància de seguretat. Com us podeu imaginar, ha sigut una campanya anòmala en la que ha primat el món digital i el televisiu al terrenal. No obstant això, hem tingut les imatges, ens han arribat les imatges del viceprimer ministre en l'acte final de campanya fent això. A Polònia, algú va pensar que limitar les eleccions al vot per correu seria una bona idea, però ràpidament l'oposició va posar el crit al cel per les poques garanties que això donava. Ara votaran presencialment i per correu. Pel que fa al País Basc i a Galícia, hem vist com durant la precampanya han arribat els cibermítings. Necesita más que nunca poder confiar en sus gobiernos, en todos, para reconstruir económica y socialmente Euskadi. Y estas elecciones son una oportunidad para que todos los gobiernos vayan de la mano en las medidas urgentes y en las grandes reformas. Ara, amb la desescalada, ja estem veient com el terreny presencial comença a guanyar-li la partida al món digital. Com són unes eleccions interessants i sobretot també pel context en el que estan, no? Per l'excepcionalitat de la situació, dedicarem un vídeo a cadascuna de les eleccions per conèixer també i saber què està en joc en cadascuna d'elles. Si t'interessa tot això, subscriu-te al canal de YouTube i així la plataforma t'avisarà quan aquests vídeos estiguen publicats. Respecte a la campanya dels Estats Units, sabem que encara queda, però la campanya ja s'ha engegat amb un macromíting de Donald Trump, en el que, per cert, molts assistents, com són negacionistes, anaven sense mascareta. I au, Al míting hem vist a Trump fent de les seues, però segurament el que no s'esperava era veure l'estadi mig buit. Què va passar? Doncs mireu, per mesures de seguretat s'havia de demanar un tíquet per confirmar que anaves a l'estadi, que anaves al míting de Trump. Què va passar? Que milers de joves a través de la xarxa TikTok es van engrescar i van començar a demanar tíquets, però realment no volien anar. Són contraris a Trump i el que va passar és que l'estadi es va veure mig buit, per tant el que ells volien demostrar era una certa mena de fracàs d'en Trump. I ho van aconseguir, S'ha parlat per tot arreu. I ara sí, arribem al punt clau del vídeo. Quines característiques ha de tenir una campanya electoral en temps de pandèmia, en aquest punt de la pandèmia? Hem de tenir clar que el coronavirus marca els ritmes, però també els temes de campanya. Per tant, segurament els temes que se tenien abans de la pandèmia, els temes de campanya que se tenien pensats, no coincideixen en absolut amb els temes que ara s'hauran de tenir en compte. Els polítics han de donar resposta a les necessitats sorgides d'aquesta crisi. Per tant, possiblement els temes de campanya vagin més encaminats cap a sanitat, serveis socials, reactivació econòmica, tercera edat, tots els temes que estan en la primera línia de l'opinió pública actualment. Això, malauradament, vol dir que si tenien els cartells amb lemes ja fets o els vídeos de campanya ja fets, els hauran d'haver fet de nous.
Això vol dir que aquells polítics que han estat al capdavant de la gestió, al capdavant de les institucions durant aquesta pandèmia i segons la seva gestió de la situació i la percepció ciutadana es poden veure's beneficiats o perjudicats. En segon lloc, hem de tenir clar que el format míting canvia. Ens oblidem dels grans mítings multitudinaris perquè ara s'han de respectar les distàncies de seguretat i, a més, la capacitat ha de ser reduïda. Per tant, s'apostarà per fer més mítings, però més xicotets cadascú. A més, també ens hauríem d'oblidar de les fotos abraçats als candidats, somrient. Això que pot semblar una xorrada és superimportant perquè hi ha estudis que afirmen que el contacte amb el votant per part d'un candidat pot fer augmentar fins a un 20% la propensió a votar-te. I això és moltíssim en temps d'eleccions. Com s'ha de suplir això? Com es pot solucionar aquest buit? Doncs bé, es podria fer a través de trucades telefòniques o de missatges directes de Twitter o Instagram, és a dir, que l'elector note que el candidat està interessat en escoltar-lo, en tenir un contacte, una relació amb ell. Pel que fa a la campanya digital, hem de tenir clar que és així on hem de jugar les nostres cartes. Hem de ser innovadors i apostar per formats frescos. Per exemple, Biden va fer una hora feliç per videoconferència amb seguidors per escoltar-los, per establir un contacte. O també ha fet podcast. Crec que el tema de la campanya digital és molt important. No hem d'oblidar el que li ha passat a Trump, que hem contat abans, no? Que hem d'estar atents també a les noves xarxes, perquè TikTok és una xarxa que hem de tenir-la molt present. Són joves, sí, però els joves també voten i els joves parlen amb els pares i amb els iaios i tot està relacionat i hem de tenir-ho molt present. Però també hem de tenir present que a la xarxa no únicament hem d'informar de a tal hora serà tal acte o a tal hora participarem no sé on o esta és la meva proposta. L'objectiu principal de la campanya digital ha de ser relacionar-nos amb els seguidors. Dedicarem un programa específic a la campanya digital perquè té molt de suc, però quedem-nos amb això, les relacions. En quart lloc, hem de tenir clar que les emocions estaran molt, però molt presents en aquesta campanya. Hi ha gent que ha perdut a persones estimades, hi ha gent que està passant per una crisi econòmica, una situació de vulnerabilitat, i hem de tenir-la present a l'hora de formular les nostres propostes i de comunicar. I, per exemple, si necessites finançament per a la campanya, has d'anar en compte perquè n'hi ha gent que tu directament els estigues apel·lant a «Ei, necessite diners per finançar-me la campanya», ojo, perquè n'hi ha gent que necessita diners per arribar a fi de mes. I per últim, pel tema del marxandatge, n'hi ha gent que està fent servir les mascaretes per tindre missatges polítics o directament el nom del candidat, etc. Al meu parer és una cosa arriscada, pot ser una frase fina, pot quedar bé, però molt no. És a dir, n'hi ha un film molt prim perquè, clar, pot ser percebut com que t'estàs aprofitant políticament d'una pandèmia, d'una situació excepcional. Aquestes serien breument les característiques per fer una campanya electoral en temps de pandèmia, tenint en compte que l'actualitat canvia i les mesures també. I potser avui sí que podem fer un míting presencial, però després la cosa s'empitjora i no. Esperem que no sigui així, Tenim una realitat molt propera a nosaltres d'unes eleccions que no sabem ben bé quan es faran, les catalanes. No hi ha data, però sí que sabem que el govern està treballant, documentant-se i mirant possibles escenaris i què diuen els experts i què fan els governs davant unes eleccions en temps de pandèmia. Fa poc, Ismael López Peña, que és director general de Participació Ciutadana i Eleccions, compartia un recull d'articles que estan consultant i que us els deixo així en la descripció per si esteu interessats. A més, hi ha un podcast de Juan Bizuete que entrevista a Xavier Peitivi sobre això, sobre com seran les eleccions en temps de pandèmia, que se'l deixa també l'enllaç a la descripció. I fins així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i que us hagi interessat. La setmana que ve farem un vídeo dedicat a les eleccions gallegues, que si vols que YouTube t'avise,
subscriu-te i així t'enviarà un mail i t'avisarà de que ja està publicat. I res, ja sabeu que qualsevol comentari, qualsevol suggeriment, m'ho deixeu als comentaris, podem obrir un debat, ja sabeu que m'agrada això dels comentaris i debatre entre nosaltres, i conèixer-nos també, perquè vosaltres em veieu a mi, però jo no sé qui esteu ahí, no? I és molt interessant compartir coses. I res, fins al proper vídeo. Adeu!